Hores. Hi ha hores que són com els trens, que travessen unes terres ermes. Hores. Hi ha hores que són com els trens, que travessen unes terres ermes, que s'endinsen en boscos carregats de paraules, que travessen silencis foscos. Hi ha hores que són com vaixells, que es gronxen en ones incertes, que sense timó naveguen, carregats de maletes, que es gronxen en fosques bregues. Hores que es compten a pas mort, que són del temps una desfeta, vestides de blanc i d'absència, carregades de fils i de vetes, que no tenen nom ni presència. Hi ha hores que són com de sang. Són aquelles hores vermelles que ens inflamen la mirada, que el pensament ens esbudellen com una dalla imaginada. Hi ha hores tabul que són com un mar. N'hi ha que són deserts i d'altres muntanyes, hores que ofeguen, hores ardents, hores que pugen a cims molt alts i mai no en baixen. Hi ha hores tabul, igual que hi ha mules. Hi ha hores tossudes.